Els vaixells espanyols en Port Basa, Formentera, que practiquen la pesca d'arrossegament de fons, tenen a partir d'avui i fins al 30 de març l'activitat restringida. La regulació obliga a aturar un dia a la setmana, però les embarcacions formentereres aturen durant un dels 3 mesos que la mesura està en vigor. Una mesura que forma part de la política europea que es va començar a aplicar a les Balears el 2016. Les aturades s'emmarquen en les mesures de gestió per a l'explotació sostenible dels recursos pesquers a la mar Mediterrània. Allò que es vol aconseguir és vetllar per l'explotació equilibrada i responsable per afavorir el desenvolupament sostenible. Aquestes restriccions varen aconseguir l'any passat reduir les captures un 11%. Pel que fa a les paralitzacions dels pesquers en Port Basa, a Mallorca, Menorca i Eivissa, varen entrar en vigor el passat 10 de desembre i es mantindran fins al 12 d'abril.